Aquest 13 de febrer, la cadena SER, els 40, Cadena Dial i Ràdio Olé celebraran el Dia Mundial de la Ràdio d'una manera molt especial. Durant 4 anys consecutius, la SER ha commemorat aquest dia organitzant jornades de portes obertes perquè els oients coneguessin la ràdio des de dins. Aquest any, a causa de les circumstàncies excepcionals que estem vivint, el grup de ràdio Líder Espanya aposta per retre homenatge a tots aquells que han reconegut el treball i esforç que la ràdio i els seus professionals han desenvolupat durant la pandèmia. A través del missatge, només si tu segueixes, la ràdio seguirà. Les diferents emissores de la SER volen posar en valor el paper de la ràdio a través del suport, el compromís i la fidelitat que se li ha donat al mitjà en aquest any marcat pels canvis i la pandèmia, en el qual tots ens hem vist forçats a modificar la nostra manera de viure. Durant tot aquest temps, la SER ha mantingut el seu compromís de seguir informant amb rigor, entretenint i estant present en tots els esdeveniments importants, des dels primers mesos de confinament fins a l'arribada de la Filomena, celebrant els esdeveniments musicals més rellevants, adaptant-se a les circumstàncies i respectant totes les mesures de seguretat establertes. Per convertir aquest gran homenatge a alguna cosa tangible i poder celebrar un any més aquest dia tan destacat, la SER recull en un emotiu vídeo amb els oients i els mitjans de comunicació com a protagonistes, el reconeixement a tota la feina que la ràdio ha desenvolupat durant tot aquest temps i que s'ha vist percebut de manera positiva per tots ells. Ràdio Manresa, Cadena SER, els 40 Catalunya Central, Cadena Dial Catalunya Central i els 40 Clàssics us volen dir que estem al vostre costat les 24 hores del dia i sempre, i ens sumem a la celebració del Dia Mundial de la Ràdio amb tots vosaltres. Voces únicas, la de Pastora Soler, India Martínez, la de Edurne o la de Rosalén. Los 40 principales que presentan Todo va a salir bien, una iniciativa en la que artistas como Alejandro Sanz, Bisbal o Jane Rhodes se unen para dar voz e imagen a un relato de la escritora Elizabeth Benavent. Si ustedes no están con nosotros, nosotros no podríamos ni siquiera vivir, porque pues, si no hay música, si no hay humor y si no hay comunicación como la de ustedes, no podríamos existir. Lo que suelo decir yo siempre, que bueno, mira, no sois sanitarios, ni sois bomberos ni policías, pero sois un bien de primera necesidad y que volváis más fuerte y que os queremos mucho. Para nosotros la radio es un medio de comunicación único, porque es cercano, llega a cualquier lugar. Y además, pues bueno, atiende y da respuesta a cualquier colectivo. De todo corazón, gracias por seguir ahí a pesar de todo, del hackeo, de la pandemia, de... Gracias.